encara són molts quilòmetres així, vull dir. Està guapíssim. No sé. Uy, la pedra, tío. Sí, és anar seguint el flow. No sé, és que de memòria tampoc no... Ja t'ho he fet un cop, això. Molt. Molt. Aquest està picant tant la memòria, això és una vergonya. Sí, perquè un arbre, pum. Aquí primer t'has de conèixer el terra i després els arbres. Sí, sí. Sí, sí, sí. Més li val a la GoPro haver-ho gravat. Una mica, tio. Vale, aquí a veure.